When your heart's on the edge, barely hanging on like a midnight cigarette. Y paz dicha volta, paz, hold. Paz dicha volta, paz, hold. Punta, micha, punta, micha, diagonal, y pique, hold. Básic, dos, tres, diagonal, micha y pique. Básic, dos, tres, micha, volta, paz, llarg y pique. Pas, punta, baixem, patada, baixem, hook, baixem i piquem. Patada, hook, patada, flip, diagonal, piquem. Tisores amb l'esquerra, tisores amb la dreta, rock, step, mitja, hold, diagonal i stop. I pas, mitja, pas, pas, mitja, pas. Punta, mitja, diagonal i piquem. Bàsic, dos, tres, diagonal, mitja i piquem. Bàsic, dos, tres, mitja, volta i piquem. Pas, punta, baixem, patada, baixem, hup, baixem, piquem, patada, hup, patada, flip, pas, tisores, esquerra, creuem, dreta, creuem, rock step, mitja, diagonal, i piquem, i, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pas, mitja volta, pas. Pas, mitja volta, pas. Punta, mitja, diagonal i piquem. Bàsic, 2, 3, mitja en diagonal i piquem. Bàsic, 2, 3, mitja pas llarg amb la que piquem. Pas, punta, baixem, patada, baixem, amunt, baixem i piquem. Patada, hook, patada, flic, diagonal, piquem. Tisores, creuem, rock i mitja volta, pas llarg i... I pas, mitja pas, punta, mitja, diagonal i piquem. Bàsic, 2, 3, mitja diagonal, piquem. Bàsic, 2, 3, mitja pas llarg i piquem. Pas, punta, baixem, patada, baixem, amunt, baixem, piquem, patada, hook, patada, flip, diagonal, piquem. Tisores i creuem, rock step, mitja, diagonal, restarts. Hi ha tres restarts que són els 32 temps, o sigui, a la meitat. Anem a fer la 2, que és aquesta. Vinga, comencem. I pas, mitja, pas, pas, mitja, pas. Punta, mitja, pas, piquem. Bàsic, dos, tres, diagonal, piquem. Bàsic, dos, tres, mitja. Aquí és el restart. Aquí començaríem. Pas, mitja, pas, pas, mitja, pas. Va? La 4, vinga. I pas, mitja, pas, pas, mitja, pas. Punta, mitja, pas, piquem. Bàsic, dos, tres, diagonal i piquem. Bàsic, dos, tres, mitja i piquem. I aquí començaríem una altra vegada. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La 8 és un restart només de 8 temps. O sigui, que estarem aquí i farem pas, mitja, pas, pas, mitja, pas i començarem. Pas, mitja, pas, vale? Només es fan els 8 primers. Anem a fer els caus d'aquest restart. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I comença la cançó una altra vegada. La paret no s'ha de fer sencera normal, però quan acaba hem d'afegir un tac de 4 temps, que és stomp, hold, stomp, hold. Però s'ha d'acabar sencera. Sencera vull dir que quan fem el final, rock i mitja, pas i piquem, que és tota, piquem i piquem. 1, 2, 3, 4. I pas, mitja, pas, pas, mitja, pas. Punta, mitja, diagonal, piquem. Bàsic, 2, 3, diagonal i piquem. Bàsic, 2, 3, esquerra, piquem. Pas, punta, baixem, patada, baixem, amunt, baixem, piquem, pat, hum. Pas, tisores, rock i mitja, pas i piquem. I 1, 2, 3, 4. I de seguida, pas, mitja, pas. La paret 11. I pas, mitja, pas. Pas, mitja, pas. Punta, mitja, pas. Ajuntem. Vale? Aquí ajuntem.
queda parada la cançó i quan arranca una altra vegada, hem de calcular una mica, hem de fer bàsic, dos, tres, hold, un i dos. Repetir. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. I aquí. Un, dos, tres, hold, mitja i mitja més. Ojo, vas.